Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada. Si estem, quan arriba el test de magazine a Teresa Font, en Ambra Llibres, això ja és una pista del que anem a parlar avui. Tornem a parlar de lletres, de literatura, d'escriptura, de lectura. Ja sabem que ens agrada parlar d'escriptura per a fomentar, dins de les nostres possibilitats, l'hàbit de la lectura, perquè ja sabem que podem viatjar i conèixer moltes qüestions que el dia rere dia no ens aporten. Si és que només amb la literatura, lectura com per exemple aquest llibre, La bèstia en què cavalquem, de Ferran García Oliver. Ha estat premiat amb el Premi Carmelina Sánchez Cutillas, un dietari del qual es parlarà el seu propi autor. Es sonarà aquest premi, Carmelina Sánchez Cutillas, perquè de fet ha estat la figura protagonista de l'últim homenatge a la paraula. I d'ella també es va parlar la nostra col·laboradora en Ràdio Gandia Ser, Rosa Mascarell i Teresa Pasqual. Però venim a parlar d'aquest llibre i amb el seu autor, Ferran García Oliver. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, La bèstia en què cavalquem, Premi Carmelina Sánchez Cutillas. Suposa que, bueno, vostè ja està acostumat als reconeixements, als premis, però sempre està bé, no?, que reconeguen el treball d'un i, a més, amb premis que porten noms tan importants, no? Noms tan il·lustres com la Carmelina Sánchez Cutilla. Sí, sempre és una satisfacció rebre un premi perquè són els altres que jutgen el teu treball, sí. I si són els altres que jutgen el treball i el consideren positivament i a més em donen un premi del Sud, un premi d'Altea, un premi que, en què cal, els escriptors valencians cal donar suport, doncs, evidentment, la satisfacció és molt gran. Sí. Ferran, som molts anys ja en el món de l'escriptura, publicant treballs, narrativa, però ara, en aquests moments, aquest llibre premiat, La bèstia en què cavalquem, parlem de dietari, no és així? Sí, és així. De fet, fa 10 anys vaig escriure el primer dietari com cal, El vaixell de Genseric, i 10 anys, com han canviat. Com he canviat jo, perquè l'escriptor canvia i, per tant, la perspectiva és molt diferent, però ha canviat també el món. Però fixa't que mirant el llibre dic, ostres, el llibre és anterior al confinament, anterior a la pandèmia. Sí. Clar, llavors, vull dir, hi ha tot un seguit de relacions humanes que enguany el 2020 pràcticament han estat privades o han estat molt limitades. I en aquest sentit, els dietaris tenen la gràcia, això, que generalment també són un cant a la vida, no? Ah. I és una miqueta, també, no?, pensar, emocionar-se, somiar, no?, davant totes aquelles situacions, aquelles relacions, aquells amors que la pandèmia ens ha frustrat. Ah. Com es planteja esta obra? Quina era la idea? Quin era el missatge, no?, el que volia contar-nos? No hi ha missatge, no hi ha missatge. Els dietaris és com, mira, com una bona ensalada. Una ensalada en la que hi ha múltiples ingredients, ara una conversa, ara una lectura literària, ara un homenatge a un amic, ara un record de la infantesa, i l'ensalada l'adobes amb un oli especial, i l'oli especial és l'estil literari, que és el que fa més o menys diferent un llibre de l'altre. Llavors, el dietari, jo crec que especialment al sud de l'Ebre, entre els valencians, és bo perquè el dietari té la virtut de consignar la memòria de les coses. I nosaltres som un poble una miqueta desmemoriat. Sí. Comprendràs que els valencians som un poble una miqueta desmemoriats. I de vegades les situacions que aparentment són banals, les situacions que aparentment són marginals, tenen un gran valor. Tenen un gran valor en el sentit de memòria cap al futur, perquè allà apareixen gent de Beniapo, gent d'altres llocs, no?, que presumptament o en principi no estan destinats a eixir en un contingut literari. Llavors,
la perspectiva de futur, i de present, la perspectiva de futur, però també la perspectiva de present, li dona, al meu entendre, la gràcia als dietaris. Això no vol dir que entre els valencians no hagin fet dietaris. Tenim ara gent com el Ramon o el Joan Garí, o, evidentment, o l'Enric Sòria, un gran dietarista de la Safor, però clar, el nostre referent és Joan Fuster i el seu magnífic, formidable diari. Estem parlant de textos escrits durant 12 mesos, de calendari. Sí, entre febrer del 2018 i febrer del 2019. I al llarg de l'any, doncs, van anotant allò que té un, el suscita, poden fer una anotació de tipus literari. La bèstia, per a parlar de què és la bèstia, clar, ens hem d'anar a parlar també de Sant Vicent Ferrer. Efectivament. Molta gent es quedarà una miqueta parat. Això què vol dir, la bèstia que cavalquem? La bèstia en cavalquem, durant l'any que escrivia, no era l'únic que estava manufacturant. El dietari té la gràcia de que com és una lectura fragmentària, pots avui començar una cosa i al cap d'una setmana una altra, però mentrestant anava treballant el sermó de Sant Vicent. I en el sermó de Sant Vicent hi ha una frase magnífica. Imagina't Sant Vicent i el seu auditori popular, la gent, i els diu: la bèstia en què cavalcam és lo temps, que va a quatre rodes, no? Clar, la bèstia en què cavalcam és el temps. És magnífic, la imatge. Sí. Dir la imatge de que la bèstia, no un cavall, no un animal noble, no, la bèstia que infon terror, dir, que va a quatre rodes. I qui són aquestes quatre rodes? Les quatre estacions. Llavors, dir, una imatge perfecta per a compendiar el que és un any. I vaig trobar, dic, no tenia títol, ja estava ja, diguem, ja estat 8 mesos d'escriptura i encara no tenia títol per al llibre. Aquest era el títol per al llibre. Això anava a preguntar-li com va sorgir. Quan ve la idea de fer este dietari? Si està treballant, l'abans de posar-se mans a l'obra davant el paper en blanc o la pantalla en blanc, avui en dia? No, portava un any o dos anys de treball d'investigació històrica i historiogràfica, i n'hi ha intentat de desempalagar-me, no?, de l'erudició, i a fer referència al sermó de Sant Vicent, sí, que és un treball molt, molt exigent, i a mi m'agrada volar una miqueta, no? Anar a fer exercicis imaginatius i fer exercicis narratius, i el dietari el permet, són com etapes intermèdies, no? Una miqueta per a refrescar les idees, recuperar, intensificar la lectura literària, i aquesta és l'impuls. Comença a prendre unes notes i diu, bueno, això ha de seguir, ha de continuar, i també requerir la seva exigència, la seva constància. No pots deixar-ho, ja que t'has pres com a barem un any, no pots dir, bé, d'ací 5 mesos faré una nota. No, has d'estar atent. Atenta al que passa al món i al que passa a l'interior teu. Vostè, parlem com a escriptor, però anem a recordar la seva relació, perquè estem parlant d'este dietari. Vostè és historiador, escriptor de Beniopa, catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de València, concretament. En una entrevista, de les moltes entrevistes que vostè li han fet, m'ha quedat l'atenció una pregunta que li feien: si els historiadors tenen dret a creure en els miracles. I vostè deia un poc, per una resposta que m'ha donat abans, de sí que hi ha miracles, perquè hi ha qüestions que sembla un miracle que hagin passat a la història, com pugui ser la caiguda del mur de Berlín. És a dir, sí que existeixen, ja que parlem de Sant Vicent Ferrer, també. Mira, no és necessari anar a grans esdeveniments que han marcat el rumb i els canvis de la humanitat. Tu i jo, fa 40 anys, no haurem pogut mantenir aquesta conversa, ni haurem tingut una televisió, ni haurem tingut aquest entorn, pràcticament. Nosaltres, els valencians, som un producte d'un miracle, perquè estàvem, i encara, diguem-ne, estem destinats una miqueta a desaparició. Veure les enquestes lingüístiques de com la llengua, a pesar de tot, va retrocedint, i fidels mantenim el treball i mantenim les esperances, som un producte del miracle. Què vol dir això? Vol dir això que l'atzar sempre ens sorprèn. Ens sorprèn en la nostra vida sentimental, en la nostra vista emocional, però del punt de vista social l'atzar també hi juga. Efectivament, qui haguera pogut pensar en l'any 1987
que el mur de Berlín havia de caure. Això no ho havia subscrit absolutament ningú i tamateix va caure. Per tant, hem d'estar sempre en l'expectativa de que alguna cosa pot... Qui haguera pogut pensar fa un any i mig que tu i jo parlaríem amb una mascareta? És per bojos, no? És a dir, hi ha els miracles, i l'historiador, que en principi és un científic, a més la paraula miracle té un gran contingut metafòric i té un gran contingut literari, però vull dir que la història, la vida, ens sorprèn, vulguis que no. Tornant a aquest llibre, La bèstia en què cavalquem, recordem, Premi Carmelina Sánchez Cutillas, vostè fa referència a aquest concepte de temps, que tant varia al llarg de la història, segons les civilitzacions, hi hauria molt que parlar, no?, en aquest concepte del temps. El concepte del temps és inabastable, vull dir, per a una conversa com tu i jo, que estem mantenint ara, però a des de fer referència al l'altre dietari, el vaixell de Genseric, i en 10 anys de diferència. Ha canviat el temps moltíssim, però també he canviat jo. Entre altres coses, ja he complit més de 60 anys, tinc més de 60 anys, i en més de 60 anys també les expectatives que em queden són molt més curtes. La manera d'enfrontar-me... Ja no es perd tant el temps. Efectivament. La manera d'enfrontar-te, de jutjar les coses. Quan eres jove, vols menjar-te el món a mossos, probablement eres més intransigent, ara tens un major poder de comprensió, eres més prudent, eres més cautelós, i això també la literatura ho ha de reflectir d'alguna manera o altra, evidentment. Canviem. Afortunadament canviem. Imagina't que jo ara tinguera els mateixos interessos, les mateixes necessitats de fa 18 anys. Faria riure. Seria un esperpent. No ho soc. Precisament, deixa'm comentar, de les últimes entrades del dietari faig una reflexió sobre el dietari de Gide, el jornal. Llegint el dietari de Gide, ja al llarg de la vida, el jove és un jove impertinent, és un jove saberut, és un jove que no... Insuportable. Però és insuportable. I llegint-lo, dic, no puc en ell. Arriba la bellesa, no a la bellesa, a ser vell. I clar, jo que ja estic també a les portes de la vida, m'identifico molt més amb ell. Si jo haguera llegit el dietari de Gide als 20 anys, m'haguera identificat plenament amb el Gide jove i haguera rebutjat del jove, el jove vell. Vol dir, per tant, que sí que hi ha uns canvis de l'escriptor, i l'escriptor es reflecteix com en un espill en el seu dietari, en els seus llibres. Estem parlant ara del dietari, en concret de La bèstia en què cavalquem, però així hem de parlar d'articles, llibres d'investigació, obra que està basada al voltant dels viatges, dietaris... Novel·la, sí. És a dir, una projecció variada, prolífica. Clar, la pregunta, quan hi ha sempre varietat, allò de papà o mamà, es podria triar en quin estil d'escriptura se sent més còmode? En quin gènere. És difícil de dir-ho. O recorda alguna obra en concret? No, reconec que en la perspectiva o en la manufactura dels dietaris encén la mar de còmode. Probablement m'identifique molt bé. En guany les carrofes com a historiador, jo tinc una gran passió per la història, si jo el que soc o el poc que soc, ho dec, em sembla... el treball ja de més de 40 anys en el món de la història, i hi ha alguns papers dels quals em sent molt satisfet. Però per a mi el repte probablement és el de la novel·la. No? Jo voldria, però a vegades pues, amb llàgrimes als ulls uno no ho pot aconseguir, però diguem-ne que la novel·la per a un escriptor de narrativa és un gran repte, i algun dia m'ho hauré de plantejar de tornar-hi. Perquè també de les novel·les, que cada vegada és un parell de novel·les només, La melodia del desig, sobretot, que és la més coneguda per la gent, és una novel·la en la qual també em sent molt satisfet, molt agraït també per la recepció del públic. El lector ha rebut moltíssims correus d'agraïment i d'identificació amb el llibre, perquè és la València del 15, una València que la gent habitualment no sap, no coneix, i li ofereix un món
a través de la ficció, no a través d'un exercici històric, sinó a través de la ficció, on hi ha l'amor, on hi ha la mort, on hi ha totes les passions de la vida. Està parlant-nos d'aquesta novel·la que acaba de la melodia dels desigs, recordem, en el 2013, Premi de Narrativa Alfons el Magnànim. Història medieval. Per què medieval? Va ser una casualitat o hi havia una intenció? Ja parlem de les memòries, eh? No, mira, jo quan feia batxiller... Bueno, en principi jo volia ser paleontòleg. Jo he tingut sempre una passió per el món prehistòric, i la paleontologia. Quan jo tenia 6 o 7 anys, els caixetes de Mistos portaven els animals prehistòrics. Va ser una bona idea. I jo els retallava i buscava els diccionaris i feia la referència científica i en sabia, però els meus germans, no? O ma mare, que era mestra, no? Es quedava al·lucinada d'aquella passió. Però bé, vaig entropessar en les matemàtiques, dic, soc una nul·litat per a les matemàtiques, absolutament. 2 i 2, 4, per 2 i 2 més 5, partir per 4 i em perc, no? Llavors, la història sempre em tirava, i quan ja tenia 12, 13 anys, el món dels castells, el món de les princeses, el món dels cavallers, tenia una terrible atracció per allò. I quan vaig posar el peu a la universitat i vaig començar a obrir-me al món de les lectures i la recepció el que llavors, en aquell moment era, en els anys 70, l'escola més brillant, l'escola dels Annals, l'escola francesa de Georges Duby, Jacques Le Goff i altres, doncs em vaig quedar absolutament enamorat per la història medieval i el desig de portar totes aquelles lliçons europees cap al País Valencià i de fet, la meva tesi doctoral, del qual van eixir dos llibres, El monestir de Valldigna i la societat medieval de Valldigna, feta per musulmans i cristians. Vostè, agafant un poc el fil d'aquesta última idea, historiador, catedràtic d'història medieval, hi ha llibres com aquest, Una comunitat humana al llarg de la història, La Safor, que conté moltes aportacions, completíssim, respecte al que és la història del nostre poble, del nostre territori, és a dir, una passió. Bé, primer de tot cal dir que el llibre és un homenatge a Vicente Olaso. Sí. És a dir, perquè Vicente Olaso és un dels meus grans amics, que ens vam estimar moltíssim, ens va deixar, ell era un historiador medievalista, era també arxiver, i el buit creat per la seva desaparició em va dir, hem de fer-li un llibre en homenatge. I el llibre d'homenatge vaig convocar a tot un seguit d'historiadors, alguns de la Universitat de València, d'altres coneguts per nosaltres, però que estan a la Universitat de Lleida, com per exemple el Ximo Company i d'altres, i els vaig proposar la idea, escolta, voldríeu col·laborar en un llibre d'homenatge a Vicente Olaso? La resposta va ser magnífica per part de tots, i jo, com que el llibre no acaba de ser meu, jo només n'he fet el pròleg, he fet un article, i després la gent, cada un ha fet la seva particular partitura, estic satisfet, immensament satisfet, perquè si ho mireu, des de l'any 83, des del llibre de La Safor, no havíem fet per la comarca un ventall d'aportacions i de mirades plurals sobre la història que conjuga l'arqueologia, conjuga l'arquitectura, conjuga els arxius, la història econòmica, i unes aportacions que jo crec que, vull dir, hem fet un pas enorme en el coneixement de la història comarcal. Més encara, és un model de treball per a altres comarques del País Valencià. Ja veu plural, diversa, de diversos historiadors, a propòsit de temes també molt, molt, molt diversos. Mira que, per exemple, les qüestions, hi ha un parell d'articles que fan referència a l'acord del duc Alfons el Vell, un sobre la medicina, un altre sobre la moda,
dic dos, però podria esmentar-ne molt més, però aquests dos articles són paradigmàtics. Què sabien nosaltres de la medicina d'aquell temps, del segle XIV, i la moda en el segle XIV? Però no solament com una qüestió merament anecdòtica, sinó dutes al terreny social, al terreny de les mentalitats, dels comportaments col·lectius. Crec que són aquests i d'altres, treballs realment magnífics. N'hi ha, bueno, és més que recomanable tota la seua obra, però també així per a conèixer aquest espai nostre, però vostè diu per a donar-li llum a este poble valencià. Queda això perquè vostè comenta en aquest país dels valencians i les valencianes que ens fa patir i tant escasses alegries ens dona. Això és al llarg de la història. No, això és una referència a l'actualitat. I una referència per també... la història no és... És un exercici erudit. És un exercici científic, si ho vols, també, clar que sí, però també és un exercici necessàriament lligat als nostres problemes. Aquell historiador que està en la seva torre d'Ivori, allí dalt, en una torre aïllat, i que fa excelsos i magnífics treballs, em mereix el nostre respecte. Però nosaltres sí sempre tenim una, diguem, assignatura afegida. Sempre tenim un compte pendent. És el compte pendent, com dèiem al principi, no? Que el país se'ns en va per les costures, el país se'ns en va de les mans. També nosaltres tenim uns compromisos cívics. Els que em coneixen ho saben, que des de 13 o 14 anys que el meu compromís cívic pel país i particularment per la Safor no ha cessat mai, no? La revista Ullal, el llibre de la Safor, l'Alfons el Vell, tantes coses, tantes històries, tants projectes que hem fet, fet al llarg del camí, no? Aquest, i el llibre és també això, no? El llibre d'aquesta Una comunitat humana al llarg de la història és també per apostar pel futur del país i apostar pel futur de la llengua del país, clar que sí. Una persona compromesa, apassionada de la història, de la literatura, i pues, es quedem en esta La bèstia en què cavalquem, Premi Carmelina Sánchez Cutillas. Com diu vostè en el pròleg, amb el dietari puc submergir-me a saborir el temps, fruir del pas de les hores, d'una conversa amena, del canvi de llum en les estacions d'aquestes lectures amb què amanyaguem l'ànima i l'esperit. Es quedem i convidem a la gent que es submergisca en aquest dietari, La bèstia en què cavalquem. Ferran García Oliver, ha estat un plaer compartir en aquest espai d'Ambra Llibres esta conversa al voltant de la literatura, de les lletres en general i de la seva obra. Moltes gràcies i fins a la pròxima, que hi haurà. Moltes gràcies, també m'he sentit molt a gust. Gràcies. Adéu. Posem el punt i final, ja sabem, així tenim a les mans La bèstia en què cavalquem. Volíem parlar d'aquesta darrera obra, Dietari, de Ferran García Oliver, Premi Carmelina Sánchez Cutillas, i per això ens hem vingut així, a este fantàstic i meravellós espai, que sempre diem, podríem dir que és una agència de viatges, perquè així hi ha, a bon preu, bitllets per a viatjar arreu del món, a través de la lectura. Gràcies per la seva atenció, la seva companyia. Ja saben que també poden seguir-nos per la web telesafor.com. Fins al pròxim programa. Bon dia, amics i amigues de la xarxa de biblioteques de la ciutat de Gandia. El meu nom és Vicent Lloret i estic ací a petició de les vostres magnífiques bibliotecàries que han tingut a bé d'idear aquest fabulós calendari d'advent. L'obra que us porta és d'una escriptora que, malauradament, varen perdre a principis d'any, concretament el 13 de gener. Es tracta de l'alcoiana Isabel Clara Simó. Per a tots aquells de la meua generació, Isabel Clara Simó és un nom força familiar. Ella forma part de la nostra evolució i de la nostra formació com a valencianoparlants, ja que les seues obres foren constants en la nostra formació acadèmica. Qui no recorda ixa magnífica Júlia, amb ixa revolució del petroli, de la modernista ciutat d'Alcoi? L'obra, però, que us porta no és Júlia, sinó una altra que també és molt especial,
concretament per a la ciutat de Gandia. L'any 2010, Isabel Clara Simó va presentar el Premi Joanot Martorell de Narrativa i el va guanyar amb aquest llibre titulat Amor meva. I aquesta és la meva ressenya per a aquest calendari d'advent. Amor meva és una història real, és una història colpidora, alliberadora. És una història que ens parla d'una família, concretament de les dones de la família Valeriola, des de la besàvia Ruth fins a la jove Dèbora, passant per la Regina i la Patrícia. És la història de quatre dones que viuran en un segle tan convuls com fou el segle XX. Cada una d'elles haurà d'afrontar diferents contextos segons l'època que els va tocar viure i s'hauran d'enfrontar a moltes vicissituds que les faran posar a prova, no com a dones, sinó com a persones, ja que això de les dones, Isabel Clara Simó ho va marcar clarament, ja que les fa fortes, valentes, encoratjadores i alliberadores. És una obra per a llegir i, sobretot, és una obra per a subratllar, ja que la narrativa d'Isabel Clara Simó, si la coneixeu, està plena de subtilitat, de comparacions, de metàfores que són crues com la vida mateixa. Isabel Clara Simó parla tot allò que nosaltres pensem. La diferència és que ella té una magistral ploma i fa aquests meravellosos llibres, com Amor meva. El teniu a les vostres biblioteques de Gandia i espero que el pugueu gaudir de la mateixa manera que jo el vaig gaudir i de la mateixa manera que el varen gaudir aquell jurat del Premi Joanot Martorell de Narrativa. Moltíssimes gràcies a tots i bon Nadal. Hola a tots i a totes. Som Carla Banyuls i Andreu Banyuls, de Llibreria Ferrer. Primer que res, ens agradaria donar les gràcies a les biblioteques de Gandia per deixar-nos participar al seu calendari d'advent recomanant llibres. El llibre que vol recomanar Carla, quin és, Carla? És Un cachorro busca casa, de Thea Stilton. Este llibre tracta sobre que les cinc amigues ajuden a un veterinari, el qual es crida Cachorros Felices. Allí han hagut danys per causa d'una tempesta, en el qual la veterinària li diu que si li poden ajudar amb un cachorro, el qual es crida Jackie, que és el protagonista. T'ha agradat? Sí, este llibre m'ha agradat perquè a mi personalment m'agraden molt els animals. I com és de protagonista amb un gosset, pues m'ha agradat molt. Molt bé. Jo vull recomanar-vos un altre llibre. El llibre que vull recomanar-vos jo és este, Greal de sang, de Gregori Royo. Val? Li acaben de donar el Premi de Narrativa de Ciutat de Vila-real. És el segon llibre de novel·la negra de Gregori Royo, de l'autor. El primer era La visita del vent i ara és Greal de sang. És una novel·la negra. Transcorre a València i comença en el robatori del Salt Calce de la Catedral de València. Al sotinspector Jordi Leonard, que és el protagonista, i encomanen a Banda que investigui un assassinat que està relacionat amb una secta i té que infiltrar-se en la secta, diguem, no? Arriba un moment que s'ajunten els dos casos, tant el robatori com l'assassinat de la secta, i està molt bé, t'enganxa, jo vos el recomano. A banda d'això, una de les coses que més m'agrada és que està parlant de la nostra terra, igual està a València, com està el patró fent-se una paella en la família, el protagonista. Està molt bé i res, jo, aquest és el que vos recomano, Graal de sang. No? Sí. Bo, bones festes, bones lectures, bon Nadal i moltes gràcies. Adeu. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo, i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros
preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.